Encetem aquesta tercera hora del Notícies en Xarxa, la última conversa tranquil·la, la última entrevista en profunditat vinculada a les eleccions del 14 de febrer que farem en aquesta ronda, que ja portem pràcticament 15 dies fent, i avui tanquem aquestes entrevistes amb el candidat per Esquerra Republicana, el senyor Pere Aragonès, que ja ens acompanya. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies i benvingut. Moltes gràcies a vosaltres. Per ser el Notícies en Xarxa. Gràcies. Ara, ja que les eleccions seran el 14 de febrer, previsiblement serà així, si és que res no canvia. De fet, des del govern ja s'ha dit que no pensen canviar els criteris, ni restriccions, ni endurir, més enllà del 7 de febrer, que per ara és la data última que tenim d'aquestes restriccions. Per tant, a priori, no donaran arguments al TSJ perquè pugui canviar de parer. No sé si és que dona la batalla per perdut. No, és que a veure, aquí hi ha una cosa que hem de tenir molt clara, que és que els criteris sanitaris, les mesures sanitàries que poden implicar restriccions, limitacions, són per criteris sanitaris. No perquè ara estiguem discutint-nos amb el TSJ la data electoral, canviarem els criteris per enfortir la posició. Si els criteris es mantenen, es varien, s'intensifiquen o baixen, és per una raó purament sanitària, no per l'oportunitat o no de les eleccions. Això crec que és important. Sí, però moment, fins al 7 de febrer, abans vostès, sí, pel que sigui, precisament per aquestes dades sanitàries, poden decidir endurir les mesures. Abans del 7 de febrer podríem fer-ho si realment hi ha una situació que es desborda. Serà pel criteri exclusivament sanitari, no per un criteri de la batalla que hi ha judicial amb el TSJ. Crec que això és molt clar. Sempre les decisions es prenen des del punt de vista exclusivament sanitari, perquè en aquests moments, per sobre de tot, hi ha la salut de la ciutadania i això és el que és fonamental. Per tant, entenem que en funció de les dades que els hi faciliten els experts en la pandèmia, els donen que més enllà, o sigui, abans del 7 de febrer, aquesta tercera onada més o menys la tindrem controlada, no anirem a més? Les dades que tenim a dia d'avui ens indiquen la previsió que ja van traslladar i que van fer pública, que és que estem frenant els casos, que comencen a disminuir, però ho fan d'una manera encara molt a poc. Aleshores, serà qüestió de veure els propers dies quina és l'evolució, si continuem aquesta frenada i es comença doncs, a quedar clara aquesta baixada, i a partir d'aquí farem el que fem sempre, que és la salut pública fa les propostes en relació a les mesures, si s'han d'incrementar, s'han de mantenir o s'han de reduir, i a partir d'aquí es pren la decisió. Però sempre vull deixar molt clar que els criteris que van per davant són els criteris sanitaris en una situació de pandèmia. Preveuen, en tot cas, el confinament total una altra vegada? Està sobre la taula? Hauríem de poder tenir les eines per poder-lo decidir si és necessari, però en aquests moments no és necessari, no ho tenim sobre la taula. També m'ha après que amb aquesta pandèmia les coses canvien en molt poc temps i que hi ha moltes vegades nous elements d'incertesa que fan que a vegades hagis de prendre decisions. En aquests moments no hi és, però no podem descartar que d'aquí unes setmanes ens puguem trobar en aquesta situació. Ara hi ha la variant britànica, que sembla que és molt més contagiosa, que està començant a tenir una presència ja al nostre país, i per tant haurem d'estar molt atents. Cal fer un seguiment dia a dia, perquè hem vist que moltes vegades el virus intenta anar per davant de nosaltres, el que hem de fer és anticipar-nos tot el que puguem. Senyor Aragonès, hi ha una qüestió que ha fet bullir molt les xarxes i el debat entre les persones, és el tema del fet que es pugui saltar el confinament municipal per anar a actes polítics, a mítings polítics, una situació que costa molt d'entendre a la ciutadania, una ciutadania que fa molts mesos que està penalitzada amb moltes restriccions, entre elles les de la mateixa mobilitat. Clar, quina resposta els hi pot donar, ens pot donar als ciutadans que ens costa entendre? D'acord que és un dret fonamental, és com ho han justificat, però com els hi explica als restauradors que no poden rebre clientela, a la gent de la cultura que no pot rebre el seu públic, quina explicació els hi donaria per justificar aquesta mesura? Aquesta vara del doble raser que s'ha sentit a dir des d'alguns sectors. A veure, jo entenc perfectament que hi hagi gent que no ho entengui. A mi també em costa d'entendre-ho, no? Que moltes vegades aquest conflicte entre drets fonamentals, el que t'acaben dient els tribunals, el que t'acaba dient normativa, que no està a l'abast de la Generalitat, i com fas aquest equilibri entre salut, benestar col·lectiu, individual i economia, com fas aquest equilibri? Aleshores, on no arribi la llei, on no arribin els tribunals, hi ha d'arribar el sentit comú. Demà hi ha convocada una taula de partits per anar fent el seguiment de les mesures per la campanya electoral que s'han anat fent en temps de pandèmia. Llavors, Esquerra Republicana el que proposarem és, allà on no arriba la llei, que protegeix els drets fonamentals i ens obliga a posar aquesta excepció, posem-hi el sentit comú, i el que farem és proposar a tots els partits que, independentment del que digui la llei, doncs limitem
el que són els mítings, a que la gent que hi assisteixi sigui del municipi i que la resta es connectin virtualment. Això a Esquerra ja ho farem, d'entrada, però creiem que seria molt... Crec que seria un acord que seria molt responsable per part dels partits polítics que tots acordéssim fer-ho de la mateixa manera. I això ho proposarem en aquesta taula de partits que ja està convocada per demà. És a dir, allà on no arribi la llei, perquè aquí no podem entrar a discutir això als tribunals, allà on no arribi la llei, en comptes de posar-nos a discutir amb els jutges, escolta'm, acord entre les forces polítiques i ens posem tots d'acord, pel que repeteixo, per la idea aquesta de els mítings, que ja seran amb poca gent, que seran complint l'aforament, que hi haurà un registre previ, escolti, hi van només els del municipi. I els del municipi del costat, que s'hi connectin per internet. Nosaltres farem tots els mítings en streaming, i per tant, ningú que no sigui del municipi no té per què sortir d'aquest confinament municipal per poder conèixer les nostres propostes. I això proposem, acordem entre tots els partits i posem-nos aquestes normes entre nosaltres de campanya per poder-la fer en unes circumstàncies de pandèmia que ningú desitja. D'acord, és una proposta que vostès posaran sobre la taula. Exacte. I com respiren la resta de partits? Té inputs de si estaran a favor, els hi donaran suport, o si altres partits també estan disposats a posar aquesta mateixa proposta sobre la taula? Jo estic convençut que segur que hi ha acord amb això, segur que totes les forces polítiques són conscients i totes les candidatures de que en un moment de pandèmia les maneres de fer campanya electoral han de canviar. Repeteixo, ja tenim uns protocols aprovats, que vol dir menys gent als mítings, reducció d'aforament, no hi haurà mítings multitudinaris, aquí ningú anirà a omplir pavellons, seran poques desenes de persones, presencials amb distància, amb mesures d'higiene, amb inscripció prèvia i registre previ per tenir un control. I escolta'm, els del municipi sí que poden acostar-se a veure el què, amb totes aquestes prevencions, els de fora, connectats per internet, com hem anat fent molta part de la feina, i així evitem el que seria una batalla judicial perquè algú podria presentar un recurs i ara prohibim, escolta'm, i fem un acord de sentit comú entre les forces polítiques. I jo estic convençut que les forces polítiques ja estaran d'acord perquè algunes ja ho han dit públicament. Aquesta proposta, això vol dir que s'acabarà elevant, per exemple, el Procicat, i serà el Procicat que finalment prohibirà l'assistència de ciutadans d'altres municipis a aquestes reunions polítiques? No, això ha de ser un acord entre partits. Al final, nosaltres podem fer les coses molt més fàcils i podem posar el sentit comú que moltes vegades a una llei que no està pensada per un moment de pandèmia et pot obligar a fer. I aleshores, és a dir, si cap partit inscriu prèviament en els actes algú que no sigui del municipi, ningú s'haurà de moure, i ofereixes a aquelles persones que volen conèixer les teves propostes, escolta'm, connecta't per streaming, connecta't per internet, pel YouTube, amb tots els sistemes que hi ha per conèixer les propostes. Crec que és una qüestió de sentit comú i entendre que de la mateixa manera que s'ha adaptat a l'àmbit educatiu, s'ha adaptat a la feina, hem adaptat la manera de treballar a fer doncs, la part per videoconferència, teletreball, doncs fem també telemítings, és a dir, molt poca gent presencial i la majoria de gent connectada per internet. Perdoni que insisteixi, però ja sap que en aquest país a vegades o ens prohibeixen les coses o cadascú és molt lliure de fer el que vulgui emparant-se amb la llei, que ara mateix la llei l'empara. Per tant, si algú vol anar a un míting i no és d'aquest municipi, ningú li prohibirà, no hi haurà cap control. Hi haurà un registre previ, que això està acordat entre els partits. Jo, per exemple, parlo per Esquerra Republicana. Nosaltres hi ha un registre previ, escolti'm, qui no sigui d'aquell municipi, li direm gràcies per l'interès, connecta't per internet i registrarem la gent del municipi. I això ho podem acordar tots. No cal entrar en prohibicions perquè aleshores ja començaríem a que si recursos judicials, els tribunals pel mig, escolta, evitem això, fem les coses senzilles, posem-hi sentit comú, sentit comú. Nosaltres no volíem fer campanya electoral ara, perquè no estem en una segona, en una tercera onada de pandèmia i fer una campanya electoral i una campanya i unes eleccions comporta molts riscos, entre d'altres aquest. Per això proposàvem fer-ho més endavant. Ens obliguen a fer-ho el 14 de febrer? Doncs escolta'm, allà on no ha arribat el sentit comú dels tribunals d'entendre que això havíem de posposar-ho més endavant, que era el que demanaven els metges, que era el que demanava el col·legi d'infermeres, el que demanen els experts sanitaris, escolta'm, doncs posem-hi sentit comú i responsabilitat. Llavors això vol dir que el dia que vostè va signar el decret de convocatòria de les eleccions no se sentia gens còmode amb aquella data del 14 de febrer, forçada per el procés que ja sabem, una inhabilitació del president, un calendari que corre, unes candidatures que no es presenten al Parlament, etc. No se sentia gaire còmode vostè en aquell moment? Jo vaig fer-ho obligat, és a dir, el dia 21 de desembre jo havia de signar aquest decret, no podia fer una altra cosa, si no ho hagués fet
m'haguessin obligat a fer un jutge i m'haguessin dit que a més estava fent una il·legalitat mantenint sense fer la convocatòria electoral. Sí que vam posar en aquell decret de dir, escolta'm, si ens trobem en una situació que per la pandèmia s'ha de suspendre, s'ha de tenir això previst. Així ho estava. Vam acordar amb els partits uns criteris. Ara estem en un d'aquests escenaris, hem adoptat el decret i en aquests moments està en mans dels tribunals. Nosaltres hem defensat la posició davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Un dels jutges de la sala ens ha donat la raó, els altres creuen que no, i el que demanem és que el tribunal decideixi el més aviat possible, acabem amb aquesta incertesa, però insisteixo, hauria estat molt millor fer-ho més endavant quan no haguéssim tingut tots aquests problemes i els neguits que... Però tot i això, en qualsevol cas, el govern el que ha de fer és treballar perquè des del punt de vista logístic i operatiu es pugui votar amb tota la facilitat. No és el millor moment, ja ho sabem que no és el millor moment, però no l'hem triat nosaltres. És a dir, nosaltres volíem, i el conjunt de forces polítiques, excepte el PSC, el que volíem era traslladar-ho més endavant. Incorporem a la conversa els nostres companys Francesc Centelles, el director d'informatius de BTV, i també s'incorpora a la conversa l'Agustí Danés, que és director del grup El 9-9. Molt bon dia a tots dos, gràcies per col·laborar en aquesta entrevista. Francesc, com vulguis. Doncs precisament per enganxar-me en un dels arguments que hi havia ara sobre la taula, aquesta polèmica per la qüestió dels mítings, un dels sectors més molestos o més empipats aquestes últimes hores per aquesta polèmica ha estat el sector de la cultura. Això permet parlar d'aquest sector, un dels més castigats per les restriccions, segurament. Ahir vam conèixer un informe europeu sobre la cultura que vaticina uns efectes encara més devastadors dels que ja es preveien, dels que ja s'havia parlat fins ara. Parla de que aquests efectes de la pandèmia poden arrossegar-se durant 10 anys. Esquerra parla diverses vegades de que la cultura és el quart pilar, o ha de ser el quart pilar de l'estat del benestar, de que és una de les millors cartes de presentació de Catalunya al món. Com ho faran per revertir aquesta situació en caiguda lliure de la cultura, del sector de la cultura? Bé, doncs, en primer lloc, el que s'ha de fer amb aquest sector que està patint, com en tants d'altres, és abocar-hi tots els esforços perquè tinguin el suport econòmic i les ajudes per aguantar en aquest temps fins que la situació de vacunació permeti la recuperació d'activitats. Hem fet, en el darrer tram de l'any, ajudes per més de 17 milions d'euros en l'àmbit cultural, precisament per ajudar a que els equipaments culturals, també els treballadors de la cultura, puguin tenir aquells recursos que els permetin aguantar en aquests moments difícils. En els propers mesos han de continuar aquestes mesures i ho han de fer en la mesura en què les restriccions estan limitant el que són les activitats. Ara, hem de mirar el futur. Hem de mirar el futur i bàsicament això vol dir dos àmbits fonamentals. El primer és les inversions en l'àmbit cultural. En aquest pressupost del 2020 ja vam incrementar el pressupost del Departament de Cultura, va créixer més que la mitjana dels departaments, això no passava des de feia 12 anys. L'any 2020 serà l'any amb el pressupost més alt de cultura des del 2009, finalment executat també, i aquesta és la tendència que hem de continuar. I no només abocar-hi més recursos, sinó també àmbits que són absolutament estratègics, i aquí hi ha un sector estratègic, que és el sector creatiu i de l'audiovisual. I no només és recuperar els recursos que van cap a l'àmbit més creatiu, el que són els espais escènics, el que és la cultura popular i tradicional, però també, insisteixo, les indústries culturals, que és el que ha d'arrossegar la resta de creativitat. I aquí els fons europeus ens han de permetre un dels projectes que estem treballant, que és el projecte d'un dels hubs audiovisuals d'Europa. Tenim en l'àmbit d'arts escèniques un potencial extraordinari d'aquest país. Tot ha canviat, el sistema de producció audiovisual. Ara hi ha bona part dels continguts que venen determinats per aquestes plataformes de continguts. Nosaltres hi hem de poder-hi oferir en aquesta indústria tota la creativitat que existeix en aquest país. I per tant, tenir un parc de l'audiovisual potent que pugui anar doncs, amb les tecnologies més avançades i pugui potenciar tota aquesta creativitat és absolutament essencial. Parlant de diners i de pandèmia, precisament ahir mateix, en aquesta entrevista, la candidata de Junts per Catalunya, Laura Borràs, acusava el govern de no haver-se endeutat suficientment per poder donar ajudes, més ajudes directes, als sectors que més estan patint econòmicament parlant els efectes d'aquesta pandèmia. Què n'ha de dir?
Bé, doncs, que qui decideix l'endeutament de la Generalitat és el govern espanyol, no el govern de Catalunya. I amb la candidata Borràs, quan ella era consellera de Cultura, això ho havíem parlat moltes vegades. Vull recordar per això que, tot i això, déu-n'hi-do l'esforç que hem fet, en total portarem 2.800 milions d'euros d'ajudes als sectors econòmics afectats. 1.000 milions en crèdits, més de 870 milions d'ajudes directes de subvencions l'any passat, 132 milions d'euros de rebaixes fiscals i també els 618 milions d'euros que vam acordar aquesta setmana, que ens permetran que els autònoms que cobren menys d'aquest país, que tenen menys ingressos, puguin rebre una nova ajuda de 2.000 euros. Tots els autònoms que tenen menys ingressos. Totes les pimes de menys de 50 treballadors que tenen treballadors amb ERTO, però que han de seguir doncs, assumint una sèrie de despeses, escolta'm, perquè precisament puguin mantenir aquests llocs de treball, 2.000 euros per cada, a compte de cada treballador que tinguin en ERTO, precisament per cobrir aquestes despeses fixes. Els treballadors que estan en ERTO que cobrin menys, també doncs, una prestació per complementar un ERTO que moltes vegades arriben tard. I mesures en l'àmbit de formació. És un esforç extraordinari que estem fent. Que podríem fer molt més? Sí, si fóssim un estat. Per això som independentistes, també. Per poder tenir tots els recursos que necessita la ciutadania d'aquest país, que produeix la ciutadania d'aquest país, que recapten, però que no tenim. I finalment, si la Generalitat és capaç de fer tot aquest esforç, exigim a l'Estat que posi la part que li toca. I en aquests moments no ho està fent. L'Estat no està posant la part que li toca. Ha deixat en mans de la Generalitat les decisions sanitàries, però no li ha donat els recursos per compensar els sectors afectats. I nosaltres hem tret d'on hem pogut, hem rescat fins a l'últim euro de la Generalitat, multiplicarem el dèficit autoritzat l'any passat, que era d'un 0,2, passarà un 0,8, però tot i això, més enllà de tots aquests esforços que podem fer, el govern de l'Estat ha de posar-hi la seva part, perquè si no és una manera d'expulsar-se aquí les responsabilitats i crec que seria un, vaja, absolutament denunciable. Doncs precisament per la que està caient ara mateix, econòmicament parlant, socialment parlant també, òbviament sanitàriament també, senyor Aragonès, si vostè acaba sent president de la Generalitat, doni propostes concretes per tota aquesta gent que ho està passant tan malament i que necessita respostes, amb un futur incert per vostès i sobretot per ells. Què els hi diria? Aquest esquema que hem fet del primer trimestre de 618 milions d'euros s'haurà de mantenir en els successius trimestres mentre duri aquesta situació. A mesura que l'economia es vagi recuperant, podem començar doncs, a una part d'aquests recursos que ara destinarem a ajudes, destinar-los a enfortir altres tipus d'ajudes, perquè hi haurà una part important de la població que, malgrat que això es recuperi, tardarà més. Ja ho sabem. Per tant, la proposta és que aquest esquema d'ajudes el continuem fent. Però no només mirar el dia a dia, no només mirar el que les necessitats d'aquesta setmana o d'aquest mes o d'aquest final de mes, que són molt importants per a moltes famílies que no saben com estaran el proper mes, sinó també mirar el futur. I aquí és fonamental la reconstrucció econòmica i social que pot venir dels fons europeus, però que ha de ser decidida també des de Catalunya. És a dir, de res serviria que tinguéssim tots aquests recursos dels fons europeus i tinguéssim una Generalitat comandada des de la Moncloa, com pot passar, doncs, depèn de si doncs, hi hagués un president del PSC, estaria comandada des de la Moncloa. Aquesta reconstrucció l'hem de poder fer des d'aquest país, l'hem de poder fer des de Catalunya, dirigida des de la Generalitat i amb un ampli cor. Per tant, continuar amb les mesures. El govern de Catalunya és el que ha fet l'esforç més gran de totes les comunitats autònomes, continuar amb aquest esquema i preparar aquesta reconstrucció que ha d'anar en l'àmbit de l'economia per la vida, ha de permetre la digitalització de les empreses i de la societat, ha d'afrontar la transició energètica i ha de fer una clara aposta per la societat del coneixement. Perquè d'aquesta crisi no ens en podem sortir com l'anterior. De l'anterior crisi va haver-hi el model que es va aplicar, que era el model de les retallades. En plena crisi es feien rebaixes fiscals als més rics i en plena crisi el sector públic es va afeblir. I ara hem tingut problemes d'això. Bona part dels problemes als serveis públics venen d'aquesta època. Què hem fet Esquerra des que estem al govern? Incrementar tots els anys que Esquerra ha estat al govern, tots els anys s'han incrementat els recursos de sanitat i d'educació. Per tant, de la crisi d'ara n'hem de sortir absolutament diferent, amb més despesa pública i amb un enfortiment dels serveis públics, perquè vol dir enfortiment de la salut i de l'ensenyament. Però són crisis molt diferents, senyor Aragonès, no té res a veure la crisi del 2008 amb la crisi d'ara. L'origen és molt diferent. L'origen és diferent, però les receptes per resoldre-les també han de ser diferents. I la crisi del 2008 ens van imposar la idea d'austeritat.
I eren molts els que en aquell moment deien l'austeritat no és el camí, aquí hem de fer una sortida keynesiana, hem de, si la demanda privada baixa, hem d'augmentar la demanda pública per compensar. I això no va ser així. Ara sembla que per fi, com que ha afectat a tothom, com que ha estat un xoc tan important, la sortida és aquesta. I nosaltres des del primer moment, el dia abans que es declarés l'estat d'alarma al març, el govern de Catalunya anunciava que posava 1.000 milions en préstecs i avals per a les empreses. Per tant, des del primer moment hem tingut molt clar que la sortida en aquesta crisi ha de ser una sortida per l'esquerra, una sortida donant més oportunitats a la ciutadania, i això és el que hem de mantenir de cara al futur. Més qüestions. Agustí, quan vulguis. Sí, parlem d'economia, de crisi, de salut, de gestió, però un dels arguments, uns arguments polítics, històrics, del partit que vostè representa és també el sobiranisme i la independència. En aquest context, aquest argument, el de la independència, a la campanya que està a punt de començar, té la sensació que tindrà pes o perdrà pes perquè ara les prioritats són unes altres? És que les prioritats, una cosa no exclou l'altra. És a dir, avui més que mai visualitzem quins són els problemes de no tenir les eines d'un estat. En no tenir les eines d'un estat, qui acaba decidint sobre els drets fonamentals és un estat espanyol que decideix un estat d'alarma. Qui acaba decidint sobre els recursos que estan disponibles per compensar els sectors econòmics afectats per aquesta crisi, per les restriccions o per la caiguda de l'activitat, és l'estat espanyol, que recapta el 90% dels impostos que recapten a Catalunya. Nosaltres només fem el 5%. Per tant, més que mai, no és que aquesta crisi faci canviar les prioritats, és que al contrari, és a dir, més que mai ens reforça en el que són els nostres postulats independentistes. I hem de tenir molt clar que amb una mà hem d'atendre aquesta transformació del dia a dia i amb l'altra mà hem de seguir construint aquesta majoria imbatible per aconseguir la República Catalana. Oi que l'estat espanyol no renuncia a la unitat d'Espanya ni renuncia al seu plantejament unionista a causa de la pandèmia? Doncs nosaltres no ho farem ni molt menys a renunciar a l'independentisme a causa de la pandèmia, atenent la transformació del dia a dia i les necessitats del dia a dia com hem estat fent. Però aquestes promeses que fan altres partits de es proclamarà la independència o treballarem per proclamar la independència, vostè creu que la persona que vagi a votar el dia 14 tindrà més al cap el procés que no pas la pandèmia i tot el que li implica la seva vida diària? Jo crec que tindrà tothom al cap moltes coses. Davant de qualsevol proposta, la pregunta sempre és la mateixa. Com ho pensen fer? Nosaltres volem avançar cap a la independència, com ho volem fer? Ho volem fer construint aquestes àmplies majories, hem de superar el 50%, hem d'afrontar també el que és l'enfortiment de les institucions, s'ha d'aconseguir més suport internacional i hem de forçar l'Estat en aquesta negociació pel dret a l'autodeterminació i l'amnistia. Si algú diu que l'endemà a proclamar la independència, que expliqui com ho vol fer, perquè de moment no ho han explicat. Però hem de també tenir molt present que al costat d'això, al costat de la proposta independentista, hi ha la transformació del dia a dia i la lluita per les coses quotidianes. I no s'ha de desatendre, perquè jo vull un país independent, però un país amb igualtat d'oportunitats, i com més oportunitats es perdin ara, més difícil serà aconseguir-les en el futur. Per això nosaltres fem esforç en ajudes directes als sectors afectats i també protecció dels serveis públics. Les escoles són un pilar fonamental. Hem de mantenir les escoles obertes, evidentment, si no hi hagués un confinament domiciliari, llavors estaríem parlant d'una altra cosa, però en la situació actual és imprescindible mantenir els serveis públics el més forts possible i el més oberts possible. Hi ha un servei públic fonamental, que és l'educació, que té un element de cohesió social imprescindible, és un dret dels alumnes, una qüestió també perquè volem que el futur, els nostres fills i filles creixin amb totes les possibilitats i els hem d'oferir un servei públic educatiu de qualitat com el que s'està oferint. Per tant, també és imprescindible aquesta batalla del dia a dia. En tot cas, sí que és cert que el bloc sobiranista es presenta més fraccionat que mai a les eleccions. No sé si s'ha disposat a fer una mica d'autocrítica de què ha fallat amb aquest temps perquè hi hagi tot aquest fraccionament, aquest volum de partits que es diuen sobiranistes que es presenten a les eleccions. En tot cas, Esquerra Republicana es presenta, hi ha altres partits que han tingut escissions, que nosaltres tenim molt clar... Però hi ha hagut divergències en el si del govern també, hi ha hagut divergències que s'han vist clarament, vull dir que
Per això li demano si està disposat a fer autocrítica de que alguna cosa ha fallat perquè no hi hagi una coalició, una gran coalició independentista que pugui assolir aquest 50% de vots. El 50% es pot assolir amb una candidatura o amb més candidatures independentistes, i de fet és més fàcil assolir-ho amb més candidatures independentistes que no amb una sola. Perquè aquest país és divers, i aquest país hi ha independentistes de dretes, Junts per Catalunya, hi ha independentistes d'esquerres, Esquerra Republicana. Hi ha independentistes anticapitalistes, de la CUP. Hi ha independentistes fins i tot que voten algun altre partit. És absolutament ampli, diguem, l'aspecte independentista. Segurament una de les qüestions que ha afectat aquesta legislatura és que no hi ha hagut una estratègia compartida. Però nosaltres n'hem proposat una. Hem fet l'aprenentatge de l'1 d'octubre de saber que allò va ser un gran pas endavant, va ser un referèndum d'autodeterminació, però que evidentment d'allà a poder implementar el resultat va haver-hi unes limitacions que hem de superar. Llavors, ara el que es tracta precisament és de poder crear les condicions per superar aquestes limitacions. I nosaltres les hem explicat. Més del 50% dels vots, absolutament imprescindible. Cal més suport internacional i un enfortiment de les institucions catalanes i de les organitzacions de la societat civil. Una de les notícies del dia precisament és que avui el senyor Miquel Iceta formarà part del govern de Pedro Sánchez. No sé si aquesta incorporació a l'executiu de Madrid pot aplanar el camí cap al futur diàleg, la taula de diàleg, que ja veurem com es convoca. És part del problema o és part de la solució, el senyor Iceta? Què pensa? Quin serà el seu paper a Madrid? Jo crec que farà el mateix paper que han fet els ministres del PSOE. No tinc cap dubte d'això. Només es mouran si guanyem. Només l'Estat s'ha vist forçat a acceptar que hi ha un conflicte polític i acceptar una mesa de negociació quan Esquerra va guanyar les eleccions generals. Per tant, Esquerra ha de tornar a guanyar, ha de guanyar aquestes eleccions al Parlament de Catalunya, perquè la via de posar sobre la taula el reconeixement del conflicte polític i buscar solucions basades en la democràcia, no basades en l'amnèsia, que és el que ens diu el senyor Illa i el PSC, ens diuen, escolti'm, miri, tornem al 2005. No, tornem al 2005 no. Perquè aquest país hi ha una àmplia majoria que vol exercir el dret a l'autodeterminació. El que no podem fer és fer veure que no ha passat res. La pastilla, no, aquella de les pel·lícules de Matrix, oblides el que ha passat. No. És a dir, aquí és important reconèixer que hi ha un conflicte i posar les eines per solucionar-lo. Que s'acabi la repressió i que puguem votar en un referèndum. Aquí hi ha una àmplia majoria del Parlament que va més enllà de l'independentisme. Per això nosaltres proposem un govern de front ampli, amb tots els que estem d'acord, que això s'ha de resoldre votant i sense gent a la presó, podem governar conjuntament, ho vam fer amb els pressupostos de la Generalitat. Junts per Catalunya Comuns, Esquerra, els va unir per poder fer uns pressupostos a favor de la gent. Podem fer un govern ampli, liderat, haurà de ser liderat per Esquerra Republicana, perquè si no és molt complicat posar-los a tots d'acord si no ho lidera Esquerra Republicana. Ho podem fer situant al centre que no hi ha d'haver gent a la presó, no hi ha d'haver repressió contra l'independentisme i que hem de poder votar el futur de Catalunya a les urnes en un referèndum. Tots els que creiem això estem obligats a trobar la solució. I el PSC no hi creu. I el PSC el que diu és aquí no ha passat res. Doncs que vagin a Lledoners, que vagin a Batràs, que vagin a Puig de les Basses o que vagin a Europa on hi ha els exiliats. Aquí evidentment que han passat coses, evidentment que va haver-hi l'1 d'octubre i evidentment que aquest país té el dret a la seva independència. Doncs parlem d'aliances, d'aritmètica i parlem de sumes o de restes. Francesc, quan vulguis. Sí, enllaçant amb això que deia vostè, a Barcelona hi ha una situació una mica diferent. Vostès van guanyar les municipals del 19, després no van poder aconseguir l'alcaldia, el pacte entre Comuns i el PSC precisament, amb els suports ja coneguts de fora, del senyor Valls, per exemple, de fora del govern. Des de llavors, però, vostès han estat un aliat del govern, d'aquest govern d'Ada Colau i Jaume Collmori. Li han votat els pressupostos, li han votat els principals projectes estratègics de la ciutat. A Barcelona, als municipis, es poden vostès entendre's amb el PSC i a la Generalitat no? A Catalunya no? Descarta totalment, això que deia ara, un tripartit o un acord on hi hagin els socialistes? Absolutament descartat, perquè els nostres projectes de país són antagònics. Nosaltres volem que aquest país, precisament perquè necessitem més benestar per la ciutadania, exerceixi el dret a l'autodeterminació i que vingui precedit d'una amnistia.
El PSC no proposa això. Proposa l'amnèsia, oblidar-nos de les aspiracions de la ciutadania d'aquest país, i això nosaltres no ho acceptarem. La millor manera de que no passi a Barcelona, no passi a Catalunya, el que va passar a l'Ajuntament de Barcelona és que no hi hagi possibilitats de fer aquesta majoria. I per tant, no només que Esquerra guanyi, sinó que guanyi encara per molt més marge. Perquè si poden, ho faran. Si poden, ho faran. El PSC ara diu que Vox, que se li ha ofert els vots, no els accepta. Però, arribat el cas, estaran disposats a acceptar-los. I sabem que pot passar això. I la pregunta llavors és, en els comuns, formaran part d'una aliança en la que hi participi Vox, de forma fent veure que no hi és, però senti amb els seus vots per impedir que Esquerra Republicana tingui la presidència de la Generalitat? Per tant, com que això en genera dubtes, perquè ho hem vist que ha passat a Barcelona en la forma de Manuel Valls, doncs la millor manera és, per esvair dubtes, que guanyi Esquerra Republicana amb el marge més ampli possible. Anem a parlar de qüestions de territori, senyor Aragonès. Sap que la xarxa, precisament, la seva senyal d'identitat és preocupar-se per aquells temes de proximitat. I precisament, Agustí, a la comarca d'Osona, la Catalunya Central, teniu uns quants maldecaps, alguns d'ells vinculats a la mobilitat. Explica't. Sí, un de molt clar, no? Diguem, és un dels dèficits històrics de la mobilitat a la Catalunya Central, que és aquesta falta, aquesta promesa sempre incomplerta de desdoblament de la línia R3, la línia de Vic. La competència, és cert, la competència d'aquesta infraestructura és del Ministeri de Foment, això és així, però aquesta línia acumula anys i anys i anys de promeses incomplertes. Vostè, com a candidat, i en cas que fos president de la Generalitat, quin missatge donaria a la gent d'Osona de què es pot fer des de la Generalitat per intentar accelerar, el que dic, aquesta promesa històrica, però reiteradament incomplerta? De fet, ens trobem que amb l'R3 hi ha aquesta demanda de desdoblament històric, i a més, els que l'hem fet servir sabem moltes vegades que hi ha determinats trams de línia que no només acumulen retard, sinó que a més és allò que de cop i volta el tren es queda aturat, etc etc. I això ens passa molt sovint. I quan això passa cada dia, és normal que la ciutadania, especialment de territoris com Vallès Oriental, Osona, Ripollès i fins a la Cerdanya, que afecten aquesta línia, estiguin indignats. A partir d'aquí, una de les primeres coses que faré quan sigui president de la Generalitat és plantejar al govern de l'Estat una reunió urgent per totes les exigències que tenen pendents a Catalunya. I aquí el govern ja pot posar el màxim de facilitats, però és absolutament imprescindible que el govern espanyol s'hi comprometi i per tant que es posi mans a les obres. Hem tingut moltes promeses, aquestes promeses han costat d'executar, sempre. Ara en aquests moments hi ha una comissió mixta d'infraestructures Estat-Generalitat que l'hem de convocar, de ser de les primeres coses que hem de convocar si guanyem les eleccions, aquesta comissió mixta d'infraestructures, que s'assegui l'Estat i la Generalitat, i escolta'm, repàs de promeses i repàs de compliments. Tenen eines per poder-ho fer, hi ha algunes mesures incloses en els pressupostos de l'Estat, però aquí el que cal és garantir el compliment. I tenim un instrument que el podem convocar nosaltres, que és aquesta comissió mixta d'infraestructures. Hi ha una qüestió de territori també, senyor Aragonès. El Delta de l'Ebre, en un any, la barra del Trabucador desaparegut s'ha trencat 4 vegades. És un entorn meravellós, però també és un entorn molt delicat. Vostè mateix, precisament després del pas del temporal, l'últim que hem tingut al Filomena, va anar a parlar amb la taula de l'Ebre, i sempre s'empara en allò de això no és la nostra competència, això no ho portem nosaltres, això és Madrid, però es va comprometre a intentar trobar una solució, entre elles parlar directament, vostè va dir, demà mateix, parlo amb el govern espanyol, no sé si ho ha fet, estic per allà del 12 de gener. Hem treballat per poder tenir una resposta del govern de l'Estat, el govern de l'Estat no ha donat resposta, per això ahir mateix el govern de Catalunya vam aprovar un acord en què traslladem diverses qüestions. La primera és, totes aquestes exigències que hem anat fent per carta en declaracions públiques, aprovades per acord del govern de Catalunya i traslladat formalment a l'Estat. Dos, exigir la constitució d'aquesta comissió mixta que demana la taula de consens per veure fins a quin punt arriba la Generalitat, fins a quin punt arriba l'Estat. Tres, si l'Estat decideix fer obres de reparació, algunes de curt termini, més immediates que s'han de fer, s'ha començat a fer algun trasllat de sorres de 50.000 metres, 500.000 metres cúbics de sorra a la barra del Trabucador, però per enfortir això precisament, escolti'm, si l'Estat no hi arriba, nosaltres disposats a posar-hi recursos, però ha de ser l'Estat també,
Per tant, si ens diuen és que en aquests moments pressupostàriament, escolti, nosaltres allà hi podem ser. I després hi ha un element fonamental, que és que podem fer tot això, però d'aquí 4 mesos, d'aquí un any podem estar igual si no canvia la política de sediments. I això ho ha de fer la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. I per tant, govern espanyol, seguis a la taula. Fixin-se que de moltes de les preguntes que estem fent, constantment surt govern espanyol, surt govern espanyol. Precisament perquè a Catalunya s'acabin les excuses d'un govern que està a 500 quilòmetres de distància, que pren decisions, però que li és igual el que passi en el territori, per això les volem prendre nosaltres, per això som independentistes també. I per això, al costat d'anar solucionant aquestes qüestions del dia a dia, d'anar fent aquesta transformació econòmica, d'aquest enfortiment de l'estat del benestar al dia a dia, no hem de deixar de treballar per la independència. Perquè el dia que tinguem totes aquestes eines, no caldrà que ningú digui això és competència, no, no, ho podrem solucionar nosaltres tot. Doncs miri, parlem de competències que poden assumir des de la Generalitat. Francesc. Sí, jo volia plantejar, demanar-li quines solucions tenen pensades pel problema de l'habitatge, però començaré per un fet concret. Aquests últims dies a Barcelona hem viscut un episodi tràgic amb la mort de 3 persones sense llar, sense sostre. Les entitats que treballen amb aquestes persones diuen que cal canviar el model que ara tenim per atendre-les. Vostès també havien fet propostes en aquesta línia. Ha quedat aparcat, això ha quedat aparcada l'atac a aquesta qüestió, a aquest problema de la gent a Catalunya que viu al carrer, que no té un sostre, i allò que li deia, això em permet acabar amb habitatge. L'habitatge públic és un dels principals retrets que se'ls fa al govern de la Generalitat històricament, especialment des de les ciutats. Els grans municipis diuen que els han deixat abandonats, que són ells els que han de crear habitatge públic i que des de la Generalitat això està molt aturat. Com pensa revertir aquesta situació? Molt bé, començo per la primera qüestió respecte a les persones sense llar. Jo crec que és extremadament dolorós el que hem viscut en aquests darrers dies, a més vinculat a les setmanes de més fred. No? A partir d'aquí, el govern de Catalunya hem impulsat un programa de més de 15 milions d'euros per donar suport als ajuntaments a tot el que són els equipaments per a les persones sense llar perquè s'hi puguin refugiar. I també el que són aquelles entitats, per exemple, parlar de la Fundació Arrels, que tots sabem que fa una feina extraordinària, el Raval, que posa aquells instruments per recuperar la gent que està al carrer i començar un procés de que puguin estar en un habitatge i puguin fer un canvi, no?, en la seva vida. Cal continuar aquestes mesures de suport. Cal també fer un compromís i adquirir un compromís de que puguin haver-hi equipaments d'urgència social permanent per a persones sense llar més enllà de Barcelona ciutat. I aquí hem fet diversos convenis des del Govern de Catalunya i hem ofert als ajuntaments recursos precisament perquè puguin posar en marxa aquests equipaments. En vam fer una a Badalona que no es va acceptar durant l'estiu, després d'aquell malaurat incendi que va haver-hi, es va acceptar la proposta. En tot cas, acceptada està i per tant ja es pot posar endavant. Això connecta amb la qüestió de l'habitatge, en Francesc. En aquest sentit, crec que hi ha 2 qüestions que hem de poder posar sobre la taula. La primera és que això no es resol amb visió de ciutat individualment. Ha de tenir, pel cas de Barcelona i voltants, una visió metropolitana. I crec que aquí hem de poder arribar a un acord perquè això es gestioni també des de l'àmbit metropolità, amb competències de la Generalitat que vagin a l'àmbit metropolità i competències municipals que puguin anar a l'àmbit metropolità. Perquè al final, tota l'àrea metropolitana està absolutament connectada i aquest ha de ser el reforçament d'aquests instruments. Llavors hi ha 2 vies. La primera és tota la planificació urbanística, necessitem més reserva de terrenys destinats a habitatge protegit, tenim la densitat que tenim urbanística a l'àrea metropolitana, i parlo de l'àrea metropolitana precisament perquè n'ha fet referència a vostè, però és extensible a altres parts del país, que té altres solucions, i després hi entro molt breument. A l'àrea metropolitana hi ha aquesta qüestió de sòl, hi ha la possibilitat que en reformes es pugui aconseguir percentatge d'habitatge protegit, en grans reformes d'edificis, però això té limitacions, i hi ha una altra part, que és la via, que és la reconversió de nous usos. Tenim usos industrials que ja no són tal com s'entenien els vells polígons, es poden anar reconvertint cap a residencial,
i tenim exemples de totes les ciutats, i hem d'anar avançant cap aquí en la planificació, i dos, l'adquisició directa per part de l'administració d'habitatge per poder-lo posar a servei d'habitatge públic. En l'àmbit de municipis més petits o de fora de l'àrea metropolitana, aquí és essencial recuperar el programa de Llei de Barris. El programa de Llei de Barris que permet la recuperació moltes vegades de nuclis antics on hi ha habitatges que ara molta gent no vol perquè doncs, no cobreixen les necessitats actuals, no donen resposta a les actuals, reformes impulsades de l'administració. L'antiga Llei de Barris va fer molt bona feina en places i carrers, ara hem de fer feina des dels carrers cap endins dels habitatges, i aquí tenim una oportunitat amb els fons europeus, que hi haurà una part que anirà destinada a la rehabilitació i el que en diem l'agenda urbana, i aquesta ha de ser la porta d'entrada per aconseguir més habitatge públic a disposició. Ens ocupem d'una última qüestió perquè no ens queda pràcticament temps, però en aquest cas, Agustí, tu diràs. Sí, una qüestió, també una preocupació, no?, d'àmbits acadèmics i també polítics, que és a l'entorn del contracte programa de la Universitat de Vic, una universitat que s'ha musculat, sobretot arran de la Federació també en Manresa, aquesta Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i existeix una preocupació sobre la renovació d'aquest contracte programa. Al final això és parlar de finançament, és parlar de diners. Això no s'ha resolt en la recta final d'aquesta legislatura. Assumeix el compromís de resoldre-ho, perquè aquí sí que s'hi juga molt. S'hi juga molt la Universitat de Vic, s'hi juga molt la Catalunya Central i s'hi juga molt el territori, amb actualitzar i posar al dia aquest contracte programa, que, insisteixo, és parlar de diners. Sí, sí, tot el compromís. De fet, ja hem estat treballant i aquí el que cal és poder tenir, tan aviat com es pugui, un nou pressupost de la Generalitat que pugui incorporar una partida destinada en aquest contracte programa. Ja portem aproximadament uns 2 anys amb el contracte programa doncs ja finalitzat, l'anterior. Hem fet ajudes directes a la Universitat de Vic per cobrir dèficits en els darrers exercicis, però el que cal és poder estabilitzar això, sent conscient del paper clau per l'equilibri territorial que fa aquesta universitat, que no és una universitat com les universitats públiques, però sí que és de vocació pública, i de fet és una fundació en què la presidència és de l'alcaldia de Vic i estava majoritàriament composada per sector públic. No? Hem pogut treballar-ho amb el Consell Social de la Universitat de Vic i crec que tan bon punt enceti la nova legislatura, aquesta és una de les qüestions que es poden fer ràpidament. Senyora Agonés, no ens queda pràcticament temps per més. Recte final ja van encara aquesta campanya. Bueno, ja fa temps que estem en campanya o precampanya electoral. Per cert, clar, enganxada de cartells no n'hi haurà. Perquè estarem en toc de queda. Com ho tenen previst fer això? Nosaltres acabarem els actes a les 10 de la nit, abans de les 10, perquè tothom vagi cap a casa i complint les restriccions. El que explicarem, com que tots els partits hem anat ensenyant doncs, els cartells aquesta setmana, nosaltres també ensenyarem el nostre avui, el farem públic i en tot cas doncs, a partir de les 6 del matí del divendres és quan es podran fer moltes de les tradicionals encartellades que es feien. Ens hem d'adaptar en aquests moments de pandèmia, sobretot amb el desig també de que puguem superar aquesta situació extremadament dura sanitàriament el més aviat possible, perquè el dolor social que està comportant, jo cada dia que treballo amb les estadístiques, avui abans de venir aquí hem fet la reunió de seguiment de Covid per part del govern, i quan vas veient que portes en la darrera setmana 500 morts, vol dir que hem de posar totes les energies a doblegar aquesta corba i tothom hi ha d'aplicar la màxima responsabilitat. Per tant, en tot cas, veurem què és el que passa els propers dies. Entenem que abans del 7 de febrer tot està com està ara, no es mourà res, entenc per les seves paraules. Evidentment, aquesta és la línia, i el que confiem és que la situació millori, que aleshores, per tant, des de l'autoritat sanitària es pugui fer una revisió de les mesures actuals. Però vull insistir, el més important és protegir la salut de les persones. Més important, fins i tot, és a dir, els negocis afectats, evidentment, els hem de donar tot el suport, però el podrem recuperar. Una vida no es pot recuperar. I molt més important fins i tot que una campanya electoral. També, absolutament. La salut de les persones va per davant. Veurem què és el que passa el 14 de febrer, unes eleccions, esperem, amb la màxima seguretat per totes aquelles persones que vulguin anar a votar i aquelles persones que estiguin a les meses electorals també.
i a partir del dia 15, doncs serà el moment de, que dèiem, fer aritmètica, fer sumes, fer restes i veure exactament qui assumirà el govern de la Generalitat. Pere Aragonès, que vagi molt bé. Gràcies. Molt bon dia. Gràcies per estar a la xarxa avui. I també, companys de BTV i del grup del 9-9, l'Agustí i el Francesc, moltíssimes gràcies també per haver estat amb nosaltres i acompanyar-nos en aquesta conversa. Que vagi molt bé, molt bon dia també a vosaltres. Adéu.